Hola, molt bona tarda a totes, a tots. Moltes gràcies per venir aquí. La meva dona em diu sempre, ostres, un altre cop te'n vas cap a la Catalunya Nord? Perquè, coi, ens hem vist per lo de la Bressola, per lo del tracte dels Pirineus, les manifestacions, i sempre doncs, comptant amb la Mité que sempre ha estat al nostre costat. Bé, se'm fa un xic difícil, diguem, a l'altre costat de la frontera explicar aquest llibre. I se'm fa molt difícil perquè és un llibre que no l'he escrit jo. I és un llibre que jo tampoc soc mosso d'esquadra. Per tant, imagineu-vos presentar un llibre que precisament són els 101 comunicats d'un grup armat català, que són els Mossos d'Esquadra, però que gràcies a Déu tenen un punt de vista molt democràtic, cosa que el govern més progressista de la història d'Espanya no el té. Jo havia pensat avui aquest matí, dic, a veure, i com el presentes aquí? Perquè aquí certament, suposo que no hi ha cap guàrdia civil, no? Per aquí no. No, pregunto perquè de vegades me n'han vingut, inclús he tingut el telèfon intervingut per la gràcia divina. I pensava, dic, ostres, com presentaràs aquest llibre, no? I aleshores he pensat en el Francesc Villoch, no? Que el tenim aquí, i he reescoltat la seva cançó del contrabandista, i punyetes, és que aquí sou una colla de contrabandistes punyeteros, de veritat. I us explicaré la història, és gairebé com el conte de com es va portar a terme l'edició d'aquest llibre, d'aquest treball. Doncs bé, va començar com els catalans vivim en un món tan democràtic i tan perfecte com és Espanya, vaig rebre un Proton Mail. Això d'un Proton Mail és un correu xifrat, mega segur, que la Guàrdia Civil no te'l pot llegir. I vaig rebre, escolta, hi ha uns amics que estan interessats en escriure un llibre, que aquest llibre no el podem publicar, desgraciadament, a Espanya. Vull dir, en aquest cas, a Catalunya. I vaig dir, ostres, espera't, ens mourem, a veure, que aquí tinc amics per tots cantons, i la primera persona que se'm va acudir telefonar va ser la Mité, que l'avui tenim aquí, i dic, escolta, mira, que tinc uns amics que tenen una proposta d'un llibre on hi ha col·laborat el Ramon Cottarello amb el pròleg, on també hi ha col·laborat el nostre president a l'exili, Carles Puigdemont, o també el Miquel Sallarès, que havia sigut la persona que va muntar i organitzar els Mossos d'Esquadra, i diu, bueno, ho mirarem. I a partir d'aquí, en pocs dies, coneixem a la Mireia, moltes gràcies, de veritat, a la Mireia Falqué, i fan una visita, les dues persones de les moltes que havien escrit aquest llibre, i fan una reunió, obren un ordinador, li ensenyen el material i diu, val, doncs ja està, ho tirem endavant, cap problema. Un altre acte del contraband, i aquest cop aquest contraband ja no és d'urnes, sinó que és un contraband d'idees, i és un contraband de lletres, perquè aquest llibre l'hem publicat aquí. Això va ser el juliol del 2020, i l'1 d'octubre vàrem poder-lo publicar. L'1 d'octubre, el dia abans, es va fer una presentació a Girona, on hi havia l'Albert, i també hi havia el Ramon Cottarello, que hi varen participar, i a continuació l'endemà varen fer la presentació a Barcelona, i allà a la llibreria Ona també es va fer la presentació del llibre, i al cap de 10 dies es va fer Sant Feliu de Guíxols, però clar, després ens va venir el coronavirus, no? I això ens va fotre el negoci en l'aire. Vull dir, ja teníem tota una llista de pobles per anar explicant aquest llibre, i bé, que no va ser possible, no? Però bueno, ara hem tornat amb una segona normalitat, que sembla que de moment anem, com deia el meu avi, trempant i rient, que la cosa va fent, i hem seguit amb l'Albert, precisament, presentant el llibre, com hem fet a Palafrugell, a Palamós, a Vila-sacra, a molts altres pobles de Catalunya, sobretot en aquest cas per qüestions de desplaçaments pel Baix i per l'Alt Empordà, i que també tenim en projecte fer-lo d'Amer i de Vic. Però per mi avui és un dia molt important perquè, caram, poder-vos agrair a tots i cadascú de les persones que esteu aquí, de que manera directa o indirecta hàgiu
pogut fer possible aquest projecte, doncs la veritat que estic molt content. Aquest llibre, si me diguessin que us l'haig de definir, us diria que és un llibre d'història. És un llibre d'història de que els Mossos Guilleries, que és el grup de persones que així s'anomenen i que han escrit aquest llibre, doncs han fet unes 101 comunicats. 101 comunicats en aquell moment, mentre el govern més progressista de la història estava dient mentides als mitjans de comunicació, i en aquell moment això era l'única arma que tenien, un canal de Telegram per poder desmentir-se, perquè en aquell moment tota la premsa, i avui també, està força manipulada. No han parat, vull dir, potser aviat tindran a punt el segon llibre perquè ja van pel comunicat número 135. I acabaria amb unes paraules que jo crec que són molt adients, que són unes paraules d'Spinoza, d'un filòsof, que ens parlava precisament, perquè aquí estem parlant de policies, i deia: els que poden tractar en secret els afers d'una nació la tenen sota el seu poder absolut. I això, com conspiren contra l'enemic en temps de guerra, ho fan en contra dels ciutadans en temps de pau. I això és el que està passant a casa nostra. Gràcies.